És molt fàcil dir, els actors, la màxima és anar a Hollywood. No, en absolut. La màxima és emocionar. Emocionar a un espectador, emocionar-ne 50 o emocionar-ne 80.000, que són els que portem ara amb la família real, o a 5.000, que són els que van fer amb aquella tal obra. El Superman no existeix, o en tot cas tots som Supermans, perquè només l'esperit de superació del dia a dia ja et converteix en uns éssers molt, molt, molt especials. Vaig estar treballant amb discapacitats profuns. Vaig estar treballant amb gent que tenien fins i tot paràlisi cerebral i per tant va ser tot un repte. El que van fer va ser, escolta, anem a passar-nos-ho bé, que ells puguin aportar, però anem a fer que el públic ho estigui mirant, s'ho passi teta. Anem a fer coses que no gosaríem fer mai. És més excitant això, fer la parida, perquè tu fas el que vols, però agafar un Shakespeare i fer-lo amb cadira de rodes, per què no? La circumstància del hàndicap, entre cometes, no ha de ser límit a res. Tothom ha de poder expressar-se, i més en el món de les arts. El món de les arts, a mi què m'importa? Si sento un piano i que m'està emocionant, llavors diu, no, és que és el Tete Montoliu. Dius, hòstia, o és qui sigui, no? El Ray Charles. Dius, bueno, és genial, no? Hem de pensar, primer de tot, en què si volem trencar el tabú, hem de trencar el tabú. Per tant, trencar el tabú que significa poder riure de tot. De tots, de tothom, dels uns, dels altres, tot. Però s'ha de fer de totes les maneres determinades que no facin mal, que no siguin ofensives, que no siguin per provocar dolor psíquic a ningú, que s'ha de fer és aquí on els artistes han de tenir el do. M'encantaria tornar a prendre un tallat, poder prendre un tallat amb el meu avi, amb els meus avis, que ja no els tinc, i amb la meva àvia, que ja no la tinc tampoc. Una àvia sí que la tinc, viu aquí baix, té 99 anys, també. Que amb ella també em prenc tallats, però amb els meus avis m'agradaria prendre un tallat amb el meu pare, m'agradaria prendre un tallat amb un home de Neandertal, m'encantaria, una altra espècie humana que va estar molt a prop, amb la que vam segurament compartir espais de la Terra. M'agradaria compartir un tallat amb, jo què sé, amb Juli Cèsar, amb Gandhi, segurament, amb el president Macià, amb Guifré el Pilós. Hòstia, tu, els actors tenim un problema, és que quan tenim personalitat múltiple necessitem molts tallats per poder compartir.